Hola, bon dia. El meu nom és Martina Cubí, sóc tècnica a la Federació Cel Mar. La Federació Cel Mar és un conjunt d'agrupacions de defensa vegetal o ADVs que tenen com a objectiu, per una banda, l'assessorament tècnic a productors, principalment a productors hortícoles, sobre plagues, malalties, plans de fertilització, de reg, transferència tecnològica, i per altra banda té un centre d'assajos físic a Santa Susanna, al Maresme. I en aquest centre hi trobem camps de diferents tipus, com un hivernacle, malles, túnels i camps exteriors. I en aquí es poden fer tot tipus d'assajos, des d'assajos per a empreses com també assajos propis relacionats amb el sector hortícola. A més, a part d'això, tenim diverses cries i avui parlarem sobre una d'elles. Aquest vídeo es titula Maneig i control de tuta absoluta en tomàquet. Bueno, doncs per centrar una mica, avui parlarem de la tuta absoluta, que és un microlepidòpter de la família Helechidae i prové de Sud-amèrica. Es considera la principal plaga del tomàquet. Pot atacar a altres cultius de solanàcies, com patates, albergínies o pebrots. Es va detectar a Europa per primera vegada entre el 2006 i el 2007. Va entrar per la Comunitat Valenciana i a Eivissa. I es va estendre ràpidament i el 2010 ja es té registre que està per totes les Illes Balears. Aquí, en aquest mapa, que és del setembre del 2023, podeu veure en tots els llocs on està present a dia d'avui aquesta plaga. Doncs per parlar una mica del cicle, l'adult té un color gris marronós d'uns 10 mil·límetres de llargada i la femella pon els ous sobretot a l'envers de les fulles. Pot arribar a pondre entre 50 i 260 ous durant tota la seva vida. El cicle de vida depèn de la temperatura. 30 graus pot durar un mes i a 15 graus fins a 90 dies. És a dir, que si fa més fred, tot el cicle s'allarga més. Els ous tenen una forma ovalada i una coloració més de color blanc-groc al principi i, a mesura que s'acosta a l'eclosió, un color més ataronjat. I fan entre 0,4 mil·límetres de llarg per 0,2 mil·límetres de diàmetre. Llavors, d'aquí en surten les larves, que passen per 4 estadis diferents. Aquestes larves, per alimentar-se, no defolien la fulla com altres erugues, sinó que s'alimenten pel mig de les fulles i formen unes galeries. Ataquen a les tiges, a les fulles i també ataquen als fruits, que fan unes perforacions als fruits que provoquen uns danys greus i van passant per diferents estadis. Llavors aquí el que veieu és una imatge de les galeries que es poden trobar a les fulles. Una vegada han passat els 4 estadis larvals, passen a l'estadi de pupa, que es troba normalment a l'interior de les galeries de les fulles i pot estar recoberta per un capoll blanc i sedós. I una vegada transcorregut el temps d'aquest estadi, doncs emergeixen els adults i torna a començar el cicle. Aquí, en aquesta imatge, el que veieu és en una banda una fulla amb unes galeries i unes larves de tuta que estan sortint de dins, que aquest seria l'aspecte que podríem trobar, i per altra banda doncs, un tomàquet que té aquests danys característics de tuta absoluta que fan que no siguin comercials i per tant hi hagi una pèrdua en la producció. Llavors, una de les mesures que es va estudiar o es va intentar tirar endavant per fer front a aquesta plaga, a part dels productes fitosanitaris que hi ha autoritzats, és la que es coneix com la confusió sexual. Llavors, ara explicarem en què consisteix. Per reproduir-se, la tuta absoluta, el mascle, ha de trobar a la femella. Però, gràcies a una feromona que desprèn la femella. Però el que s'ha fet és crear uns difusors que tinguin aquesta mateixa olor de la feromona de la femella i repartir-los per tot el camp. D'aquesta manera, aquests difusors alliberen aquesta olor de feromona femenina i els mascles no poden trobar, no són capaços de trobar les femelles al camp. I per tant, no hi ha la còpula i no hi ha la descendència i baixa molt el número d'individus. D'aquests difusors en tenim de diferents tipus. Per una banda tenim els difusors en forma de filferro, que se'n posen una dosi d'uns 800 o 1.000 difusors per hectàrea i duren entre 110 i 160 dies. I per altra banda tenim els difusors d'ampolleta, que se'n posen 300 difusors per hectàrea i duren uns 180 dies. A més, per poder comprovar si els difusors estan funcionant
Correctament, es fa ús de les trampes, d'aquestes trampes delta que veieu a la tercera imatge, amb una placa engomada i una feromona femenina a dins també. Llavors, en aquest cas, serveixen per valorar si els mètodes de confusió sexual, els filferros o les ampolletes que hem vist, funcionen o ja han perdut el seu efecte. Les captures de les trampes haurien de ser sempre zero. Això voldria dir o bé que no hi ha plaga, o bé que les feromones repartides per l'hivernacle estan funcionant i no deixen que es trobin els mascles i les femelles. Si es mira la trampa i es veuen adults de tuta absoluta, caldrà revisar les feromones i canviar-les en cas de que hi hagi passat el temps indicat pel fabricant. S'han fet diferents estudis, a més, a part de la confusió sexual, per buscar enemics naturals que facin control de la tuta absoluta, ja sigui mitjançant depredació com parasitisme. Llavors, ara veurem una mica els diferents actors que s'han anat trobant per fer aquest control biològic. Llavors, entre els anys 2017 i 2019 es van buscar parasitoids de tuta absoluta en les tomaqueres i es va centrar l'estudi en l'ectoparasitoid Necremnus tutae i l'aplicació de marges reservori com a font d'atracció d'aliment i refugi pel parasitoid. Això es va fer de la mà de l'Institut de Recerca IRTA de Cabrils. Llavors, a finals de 2019, a IRTA de Cabrils van detectar la presència d'un endoparasitoid, és a dir, un parasitoid que ataca des de dins de les larves i no de manera externa, i de les larves de tuta, que és un bracònid microgastrinae. Durant l'any 2020 es va decidir centrar l'estudi a obtenir el màxim nombre de dades referents a aquest parasitoid nou que encara no en coneixien el seu nom. Llavors, l'any 2021 es va determinar taxonòmicament l'espècie del qual es tractava aquest parasitoid nou. I el seu nom és Dolichogenidea helechidivoris. Complicat. Per tant, pels amics li anomenem Dolly. I aquest estudi es va continuar fent un estudi per acabar de determinar i comparar més característiques d'aquest enemic natural i conèixer-lo millor. Bé, aquí en aquesta imatge el que us vull ensenyar és, per una banda, quin aspecte té Necremnus tutae, que és l'ectoparasitoid, és a dir, que parasita la larva de tuta des de fora. Com podeu veure, a la imatge del mig hi ha una larva de tuta de color verd que té tres larves d'aquest parasitoid des de fora que s'alimenten a expenses d'ella. També podem veure l'adult i també podem veure una larva parasitada al costat d'una galeria sobre una fulla. I, per altra banda, l'endoparasitoid, que és aquest d'oli que hem comentat, que al mig teniu la imatge de la pupa d'aquest parasitoid. També podeu observar l'adult, que té unes antenes molt llargues en comparació amb el seu cos i té unes taques així de color àmbar a les ales. I també podeu veure una imatge d'aquest adult en un camp de tomaquera sobre una fulla. Gràcies a aquest estudi, que s'havia determinat per primera vegada aquest parasitoid, es va poder publicar un article científic amb diferents tècnics de camp i investigadors d'IRTA de Cabrils que van fer possible aquest estudi. A part d'això, també es va veure oportú crear un grup operatiu liderat per IRTA de Cabrils amb el suport de les cooperatives Conca de la Tordera, Agrícola el Progrés Garbí, Agrícola Vilassar de Mar i Agrícola Cabrera de Mar, i les ADBs ADB Baix Maresme i la Federació Cel Mar. Aquest grup operatiu es titula Millora del control biològic de tuta absoluta per reduir els danys en tomàquet, i l'objectiu general és promoure el control biològic de plagues pel control de la tuta absoluta, promovent la utilització del parasitoid Dolichogenidea helechidivoris. Més concretament, es separen subobjectius, que el primer és incorporar el Dolichogenidea helechidivoris als programes de gestió integrada de plagues pel control de tuta, després posar a punt una cria d'aquest parasitoid per poder-ne fer alliberacions a camp i fer difusió de tots aquests resultats obtinguts. Llavors, actualment, a la Federació Cel Mar, al centre de Santa Susana, s'estan fent proves pel desenvolupament d'una cria d'aquest endoparasitoid de tuta absoluta, el d'oli. I, de moment,
Aquesta cria encara es troba en procés, però esperem que ben aviat pugui tindre uns nivells de producció alts i pugui repartir-se pels camps comercials de manera continuada per fer front a aquesta plaga. I com a conclusions d'aquest vídeo, el nivell de tot absolut als camps ha anat disminuint en els darrers anys. Tot i així, encara es considera una de les plagues més importants del tomàquet que tenim als nostres camps. Per fer un control d'aquesta plaga, cal fer servir totes les eines disponibles, com mesures culturals, control biològic de plagues, les feromones de confusió sexual i, per últim, algun producte fitosanitari respectuós amb la fauna auxiliar i autoritzat. Els enemics naturals juguen un paper fonamental en el control de la tuta absoluta. Cal seguir estudiant com afavorir-ne les seves poblacions per mantenir a camp el major nombre possible d'individus, proporcionant-los el refugi i l'aliment adequats en cada cas. Sobretot l'endoparasitoide Dolichogenidea helechidivoris, o Doli, que ha demostrat ser un agent molt útil de control i es troba de manera natural als nostres camps. Si voleu saber més informació de nosaltres, ens podeu trobar a l'Instagram @federació.celmar o enviar-nos un correu a celmar@federacioselmar.com o visitar la nostra web www.federacioselmar.com. I res, moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu!